mapes mentals i mapes conceptuals. Hem vist en el curs d'Espiral que els mapes mentals són molt útils, són molt fàcils de crear, són molt senzills de treballar. Fixem-nos que es tracta d'un pensament irradiant, en el qual a partir d'una idea en surten altres, i d'aquestes altres en surten de noves, i així ens anem creant un arbre de coneixements. Així és una mica com funciona la nostra ment. Però quan nosaltres volem analitzar una cosa més concretament, hem d'anar més enllà del mapa mental i hem de crear un mapa conceptual. El mapa conceptual és una eina molt més potent de treball que no un mapa mental. El mapa mental serveix per programar, serveix per fer reunions, serveix per exposar idees, però no és molt útil a l'hora d'analitzar. Si nosaltres volem analitzar, fixem-nos que tenim els mapes conceptuals. El mapa conceptual es tracta del següent. Tenim una idea central, el nucli, el motiu del mapa, del qual surten altres idees, però aquestes altres idees estan lligades entre si a través de paraules annexes. Aquestes paraules annexes junten dues idees i entre les dues es forma el que diem una preposició. Aquesta preposició és la unitat del mapa conceptual. Evidentment això està molt lluny de la idea del mapa mental. Veurem una primera eina per treballar el mapa de tipus conceptual, que es tracta del programa Inspiration o bé el Web Inspiration. Mentre que Inspiration l'has de baixar i posar-lo al teu ordenador, en el cas del Web Inspiration és diferent. El Web Inspiration és una eina 2.0, és a dir, l'agafes, et registres i el fas servir. Veuràs que és molt senzill. Pots fer servir el mapa que ha posat la teva companya de curs, Girbau, i d'aquesta manera podràs treballar molt fàcilment. Comencem doncs pel Web Inspiration, amb el qual ja ens llancem a treballar els mapes de tipus conceptual.